Jake, es muy sencillo. Quiero que los conozcas desde dentro, que te ganes su confianza. No debes estar aquí. Després de conèixer les nominacions als Oscars 2010, on destaca la tercera participació de Penélope Cruz i la lluita entre Avatar i En Tierra Hostil com a millor pel·lícula i millor director, continuen arribant novetats a les nostres cartelleres. Me llamo Clarice Precious Jones. Quiero salir en la portada de una revista. Me gustaría tener un novio blanco con el pelo muy bonito. Precious és una de les candidates amb 6 nominacions als Oscars d'aquest any i, segons les travesses, l'actriu Monique és la que té més números per endur-se l'Oscar a millor actriu secundària. El film està basat en una novel·la de Safir i explica la vida de Precious, una jove obesa de color, intel·ligent, però que amb només 17 anys ha patit molt, doncs el seu pare abusa d'ella i la seva mare la maltracta psicològicament. El seu destí està a punt de canviar quan li proposen estudiar en una escola alternativa. Precious, tengo hambre. ¿Vas a poner algo de comida en esa sartén? Mi color preferido es el púrpura. Canto bien y estoy aquí porque me encanta enseñar. Me llamo Luan. Mi color preferido es el beige y estoy aquí para sacarme el graduado escolar. Clarice, ¿hay algo que hagas bien? Nada. A todo el mundo se le da bien algo. ¿Cuánta gente crees que queda viva? ¿En todo el mundo? No mucha. Viggo Mortensen i Cody Smith-McPhee són la parella protagonista de la pel·lícula The Road, la carretera. Un cataclisme ha deixat el planeta Terra desèrtic. Un pare i un fill inicien un viatge cap al sud, on teòricament hi ha el mar. Pel camí sobreviuen sense menjar, amb un fred extrem i procurant no trobar cap ésser humà, doncs molts s'han tornat caníbals. Pego un tiro en la cabeza. Me parece que no has matado a nadie en tu vida. Al final los atraparán. Al final nos atraparán y nos matarán. Un beso estaría bien, sí. Soy el príncipe Naveen. Tienes que besarme. ¿Cómo dices? Un hechicero me echó una maldición. Per últim, destaquem un film de Disney que sorprèn per la seva elaboració, doncs ja fa uns anys que les pel·lícules d'animació van deixar-se de treballar amb llapis i paper per donar pas a elaborats i sofisticats personatges digitals. Aquesta setmana arriba Tiana i el Sapo, un film que recorda els clàssics de Disney que es basa a la història de la princesa i el gripau, això sí, adaptat a l'actualitat. Cal destacar que Tiana és la primera protagonista negra en un llargmetratge de Disney i entra a formar part del toc multicultural de la factoria juntament amb la índia Pocahontas i l'asiàtica Mulan. A la estrella azul. Lo único importante es lo que hay debajo de la piel. ¡Una vez más! No importa cómo seas, no importa, nadie quiere cantar con Ray, ¿de acuerdo? Walt Disney Pictures presenta... Ni en broma voy a besar a un sapo y comerme un insecto en el mismo día. ¡Ah!